Diu que et digui que no vol parlar més amb tu. Diu que vagis a parlar amb la Luisetja, que ara és la teva millor amiga. Per què no pot ser veritat? No és veritat! Ja t'està bé, així n'aprendràs. Sí, senyor companyia, em sap greu. Senyor Dibon, avui no hi ha escola. N'estàs segur? No, vinc de seguida. Nicolà, ja sé que has sigut tu. Surt ara mateix si ets un home. Donaria un cop de puny al nas. I dos i tot. Que la Luiseta és una nena i a les nenes no se'ls hi pega. Doncs saps qui riurà més demà a l'escola? Jo. Tu espera't a l'hora del pati. Escolta, hi he estat pensant i tens raó. Tot això és un disbarat. Fem les paus? Ja està, Nicolà. Ara ja estem en pau. És genial, aquest gat no té gaires músculs. Però és maco igualment. Sí, home, només faltaria. Els meus pares sempre fan el que jo vull. S'ha dormit. Anem a fer un partit? Bumbo! Bumbo! Meu! Meu! A qui li has dit cap de suro? Cap de suro! Burro, que estàs boig o què? Podies haver tocat a Nicolà. Vols que et clavi un cop de puny al nas? Ja m'he cansat de jugar a cavallers. M'estimaria més fer un partit. Ah, sí? I amb què vols que juguem, cap de suro? Aquest matí l'Ulls de Tita li ha confiscat la pilota a en Rufus. I si comencem a jugar? Juguem a futbol o parlem de moda? Passa! Estic sol! Passo la pilota a qui em dóna la gana. I si no pares de criticar? És que s'han donat un cop al cap jugant al pati i han hagut d'anar a la infermeria. No, mireu, ja ha tornat l'Ulls de Tita. Doncs jo trio el 25. Oh, el 24! Jo tinc el del costat. He guanyat! Un moment, es pot saber on vas? Sí, mala sort, nois. Em quedo la cartera i jo. No en deu tenir ningú més. Si em fem caure, ens posaran una supernota. Niu d'abelles! Tapeu-vos tots! Em sembla que l'Ulls de Tita no està fet pel cap. Es posa molt nerviós. Per què no busques una altra dent? No crec que se n'adonin que no és teva. La meva àvia té unes dents que posen un got d'aigua a la nit. N'hi podem demanar una. Li podries donar la dent a en Nicolà. Jo crec que la necessita més que tu. El dentista t'ha dit que no mengis dolços. Només les hem d'agafar. Què, ets un cagat, ara? Dona'm, ja t'ho ensenyo jo, inútil. Torna-ho a dir si t'atreveixes. És culpa seva. No hi ha dret. Té por d'una branca. És un gallina. Això d'haver de dormir a la mateixa tenda que un mimat sí que és un malson. Ja, el que et passa és que tens por de dormir sol. Reconeix que has tingut por, Això no és res per mi. Què dius? I tant que vindré, però quedem a la tenda d'en Jofrua. M'estranya, ets un gallina. Si no, què? No ho sé. Jo? Seré el primer de pujar a l'arbre. Ara veuràs si tinc por. L'Ulls de Tita, estireu-vos. Apaga això que ens descobriran. Xxt, ja arribem. Gràcies, has sigut molt valent de distreure l'Ulls de Tita. No et tornaré mai més a dir gallina. Ja sabia que seria una cosa de mimats. Ei, nois, veniu? Anem a jugar a futbol. Quin rotllo, encara esteu amb allò de mimats? El retorn de D'Artagnan. No sabia que se n'hagués anat. Un moment, sóc jo el millor a les baralles. Per què has de ser tu, en D'Artagnan? Ostres, quina llanterna! Te la canvio pels meus guants de boxa. Hauríem de fer com al mercat per atraure els clients. Sí, hi ha un preu molt raonable. Miriu, segur que trobarà alguna cosa. No, miri quins guants de boxa. És veritat, el meu pare és genial. Què vol dir que és dur fent negocis? Què passa, que el vol estafar, el teu pare? Només faltaria. Llavors anirem malament. Però no hi ha dret. Ha sigut en Nicolà. Ja, em vols estafar. Com el teu pare el meu, oi? Doncs val més que no, perquè el meu pare li clavarà un cop de puny al nas. Perquè en Nicolà em vol estafar. Encara no. No hi ha dret. L'Ulls de Tita m'ha castigat per culpa d'en Nicolà. Ja sabia que eres un bon amic. Tingui, senyor Dibon, el càstig. Gràcies, t'has portat molt bé fent-me la meitat del càstig. Ostres, quina sort que tens. Ja m'agradaria que el meu pare m'hi portés. No hi ha dret. En Nicolà com a recompensa pel càstig que el seu pare el durà al circ. I en Nicolà el recompensen. Jo també tinc dret d'anar al circ. No hi ha dret. El pare d'en Nicolà és genial, més que tu. Hola, Nicolà. Vols venir a jugar al solar? Sí, va, jo també t'ajudo. Si no t'està bé, te'n vas a un altre lloc. La burra ets tu. Què, burra?